el canvi tecnològic està aquí, no és una cosa del futur, el canvi tecnològic ho transformarà tot, ja ho està transformant i ho transformarà encara tot més, les relacions personals i socials, el món econòmic, el món educatiu, el món de la salut, és una transformació que ha vingut per quedar-se i per travessar totes les esferes de la nostra vida i, com hem dit, Barcelona està molt ben situada per liderar aquest canvi. I una responsabilitat que tenim les administracions, que també crec que és un missatge important per al dia d'avui, és no només voler estar conjuntament amb el món de la recerca, amb el món científic, amb el món empresarial, el món econòmic, amb totes les administracions, per estar al capdavant d'aquesta transformació, liderant-la, sinó també tenim la responsabilitat de democratitzar aquest gran canvi que s'està produint. Tenim el repte de fer que totes aquestes transformacions generin beneficis que arribin al conjunt de la població. Per tant, tenim reptes, per exemple, educatius de primer nivell, on hem de fer grans transformacions perquè efectivament sigui el conjunt de la ciutadania la que pugui aprofitar i ser protagonista d'aquests grans canvis que s'estan produint.